Hola, què tal? Us vull fer un petit videotutorial per com fer edició de vídeo utilitzant un programari que és online, que està hospedat en una pàgina que es diu WeVideo i que esteu podent veure ara. Llavors, el que he fet ha sigut guardar quatre imatges i un petit vídeo que acabo de fer amb la webcam del portàtil amb el que estic fent aquest videotutorial. Llavors, què s'ha de fer? Bueno, a part d'entrar a la pàgina web WeVideo, després farem login, entrarem amb el compte que tenim de l'institut, que és un compte tipus Google. Llavors, jo entraré amb el compte de l'institut. I llavors el que us apareix és aquesta finestra en la que ja podeu directament començar a preparar el vostre vídeo. Lo normal és que feu aquest format, que és un format horitzontal de tipus 16:9. 16 en horitzontal i 9 en vertical. Clar, podríem fer un vídeo quadrat o un vídeo vertical, però no, en principi el que hem de fer és això. Llavors, tots els nostres vídeos que anem fent amb aquest programari queden en aquesta part inferior. Com veieu, jo que acabo de fer-ne un de prova per veure que tot funciona bé. Això sempre s'ha de fer, no? Doncs, bé, comencem. Fem aquí Start from Scratch, que vol dir començant així pel principi. Clar, a mi ja me surten les imatges que abans he inserit. Llavors, les esborraré. Aviam, delete. Sí, delete, tot això, delete, i això també, delete. Delete. Vinga, fora. Llavors, com ho hem de fer? Molt senzill. Aquí en My Media ens diu importar o enregistrar. Podríem enregistrar ja directament des d'aquí, utilitzant la càmera del portàtil o d'un Chromebook o, en fi, el que fos. Jo el que faré serà importar i aniré aquí a Browse to Select per anar a buscar la carpeta, que és una carpeta que he creat jo en el meu ordinador, i selecciono tots els arxius directament i faig obrir i tots se me posen aquí dintre. Vale. Llavors, a la part de la dreta tenim la previsualització del vídeo, com m'anirà quedant. I a la part inferior tenim les pistes, allò que en diem les pistes on podem anar posant-hi coses. El més normal és començar doncs, per una imatge, arrossego la imatge i me diu on te la vols posar, a la pista de text, a la pista de vídeo o a la pista d'àudio? Home, doncs a la pista de vídeo, perdó. Agafo una altra imatge, per exemple aquesta, agafo el vídeo i agafo una última imatge de finalització. Va, ja tinc aquestes coses. Interessant, si el que vull és que la meva pantalla ocupi tot i així no es veien per aquí les adreces i totes aquestes coses, i així tinc més opció de veure més coses, puc posar aquí Edit in Full Screen. Faig això i queda bastant més bé. Vale? Llavors, clar, la primera cosa que veig és que tot es veu molt petit. Doncs aquí a baix a la dreta tenim, potser no es veu perquè hi ha la càmera que estic gravant, no? Però hi ha un menys i un més, i llavors jo vaig clicant al més i es va fent més gros, fins que ja, com a mínim, ho vegi una miqueta més bé. Quines coses puc fer? Doncs ara mateix, amb aquest arrossego aquesta marca blava, la poso al principi, i si faig play, puc veure com es veuria. Es va avançant, arribem a aquesta transició, que no hi ha transició, que és de cop, una imatge a la següent, arribem al vídeo. És un vídeo per fer una prova. No hi ha més. I una última imatge per acabar. Llavors, com podem fer això més maco? Doncs podem afegir-hi transicions. Simplement aquí, clicant amb el botó dret, aquí al damunt, podem fer la transició i se'ns col·loca aquí una coseta davant, que vol dir que hi ha una transició. Podem fer el mateix en aquí, una altra vegada, a transició, se'ns col·loca una transició al principi i al final. Mirem què vol dir això de transició. Això és un fade-in, es coneix així, o un fos-in, entrada, i això és una barreja de les dues imatges. No? I ara, com que aquí no hem fet res, doncs entra de cop el vídeo. Podem fer una altra transició senzilla i aquí una altra transició senzilla de sortida. I aquí una altra transició de sortida. I així ens queda tot bastant, bueno, una miqueta més maco. No hi ha més. Bueno, són transicions senzilles, clàssiques, però que milloren el vídeo. Què més coses podem fer? Doncs en aquesta part d'aquí a dalt tenim l'opció de text. I això vol dir que podem posar-hi textos. Clar, estem treballant amb una pàgina amb el pla més bàsic que hi ha, gratuït, i així no hem de pagar.
Això el que fa també és limitar a 2 minuts, si no recordo malament, el temps màxim de vídeo i que surti una imatge que és aquesta marca d'aigua o watermark o mosca, que li diuen, que aquí posa avui vídeo. Això, bueno, clar, és gratuït, és el que té. Llavors, si jo vull posar-hi textos, evidentment no puc agafar dels Premium que hi ha aquí a l'esquerra, he d'agafar dels free, dels lliures. Vinc aquí a estàtic i, bueno, doncs, per exemple, vaig agafar aquest, l'arrossego i el poso aquí, en text. Clar, si us veu molt gros, ocupa molts segons. El puc fer més petitó. Per exemple, això que ocupi, doncs mira, 2 segons, per exemple. Sí? Llavors, què puc fer? Doncs si faig un doble clic aquí, puc editar. Aquí es veu name i description. Doncs puc editar, i aquí puc posar títol gros i aquí puc posar alguna coseta a dir, per exemple, no? I puc canviar el tipus de lletra, la mida del quadre, puc canviar moltes coses. I en aquest altre iconet d'aquí podem posar-hi també un fade in i un fade out. Un fade d'un segon i un segon d'entrada i un segon de sortida. Que vagi des de la visibilitat 0 a 100% de visibilitat, no? I al revés. Molt bé, doncs faig Save Change i mirem com ha quedat. Sí? Potser no s'ha vist massa perquè ha anat molt ràpid, però clar, tot això sempre es pot canviar. Podem posar així. Vale. Vaja, està fent cosetes, està canviant previsualitzacions. Això és nou, mira, no m'havia sortit fins a aquest moment. Aviam, deixem-ho estar. Llavors, què més coses podem fer? Podem posar àudio, música. I aquí en àudio tenim, en la part de free, tenim música. Escoltem. Bueno, és una música per tenir de fons. Ja serveix. Per fer una prova, doncs arrossego i ho poso aquí a baix. Ui, m'ha marxat. Aquí a baix. Clar, aquesta música és enormement llarga. Sí? És molt llarga. Llavors, amb el menys d'aquí, ho puc fer tot molt curt, molt petit. Més. Molt petit. Clar, és que és una cançó que dura 4 minuts o no sé quant dura i el vídeo que hem fet és molt curt. Llavors, l'arrossego, el poso aquí i ara torno a fer aquí més per veure-ho una miqueta més gros. Vale. Així puc treballar millor. I mirem com queda. Des del principi. És un vídeo per fer una prova. No hi ha més. Clar, la música acaba de cop. Això normalment no va bé. També podem posar crèdits aquí al final. Aquí tenim un end crèdits. Podem posar-ho aquí. Ai, no. Aquí no. Aquí, claro. Aquí podem fer-ho més curt. Podem editar-lo fent un doble clic. Aquí li podem posar dirigit per jo mateix. Per jo mateix. Produït per el del costat. L'actor número 1 pues és Peppa Pig. I l'actor número 2 és, jo què sé, Bob Esponja, per exemple. I podem fer-li un fade. Aquí, fade. També un fade d'entrada i un fade de sortida. Doncs per què no? I està, doncs ja està bé. En aquesta opció d'aquí podem veure amb una ratlla verda on estan els fades. Vale, fantàstic. Doncs ara puc allargar l'àudio fins aquí i puc també intentar fer-li un fade. A veure si me deixa. Aquí. Show levels. Exacte. En show levels, aquí, m'ha posat aquesta línia de color blau. I llavors, si jo faig un clic per aquí, me surt un altre punt. I si jo baixo, aquí tinc un altre fade. Anem a comprovar-ho, això com ha quedat. A veure. Exacte, perquè quedi més maco, podem arrossegar això
fins aquí, i així mentre duren tots els crèdits es va fent un fade out de la música. Fantàstic, i fins i tot la música la podríem acabar una miqueta abans, posant-li un altre punt per aquí, així, a baix, i encara quedaria més xulo. Ja està. Bueno, aviam, aquest és un exemple de vídeo molt senzill en el que hem posat dos imatges, transicions per defecte, un vídeo en el mig, un títol d'entrada i una música de fons. I podem canviar també els nivells d'àudio perquè la música soni més baixa i tot això es pot fer. Llavors, ja tenim el vídeo acabat. I ara què hem de fer? Perquè això, què? Com traiem el vídeo d'aquí? Doncs aquí a dalt de tot tenim Finish. Si fem Finish, ens diu com és el nom. Clar, com que havia fet una prova abans, doncs me posava My Video 1. Ara posa My Video 2. Doncs mira, vídeo de prova. Fem set, aquí, vídeo de prova. Podem posar alguna imatge que ell ens suggereix, si volem que tingui alguna cosa que es vegi, que no es vegi negra. La resolució sempre serà aquesta perquè no és de pagament, està limitat. I aquesta opció d'aquí, quan hagi acabat ens enviaria un correu i podríem descarregar-nos el vídeo. Aquí podríem desar-ho directament en la nostra compte del Drive. Val? Jo no hi entro i cadascú que faci servir la manera que considera. A mi personalment m'agrada aquesta, me'l descarrego a l'ordinador, ja sigui un Chromebook o el que sigui, i després el pujo. Llavors el pujo al Drive o on ho hagi de fer. Llavors faig export i me diu que hi està treballant. Diu, el vídeo està en cua, perquè clar, això és una plataforma online i jo no estic pagant, per tant, la gent que paga té drets a passar per davant meu i me posa en cua. I quan ell tingui el moment, doncs me'l crearà i m'enviarà aquest correu i podré descarregar-me'l. No és més que això. I me diu, no necessites estar amb aquesta finestra oberta, ja t'enviarem un mail, ho diuen aquí. No? Doncs ja està, és així, tan senzill, tan fàcil per fer un vídeo. Només és posar-s'hi, provar i provar cosetes, perquè en té moltes, de músiques, d'efectes, de transicions, en fi, hi ha moltes cosetes. Doncs fins aquí. Ai, mira, si ja me l'han... Ai, que bé, ja, que bé, fantàstic, diu que ja està. A veure, anem a aprofitar, a veure què es veu aquí. Aquí està el vídeo i aquí teníem download. Sí, aquí tenim download. Doncs fem així i se me descarregaria en el meu ordinador. Vale? Doncs mira que bé, fantàstic, vídeo acabat, tutorial acabat. Que vagi bé.